Doncs actualment el que està passant amb els Trampolin Park, que és com es coneixen aquest tipus d'instal·lacions arreu del món, instal·lacions de llits elàstics, és que estan fent una evolució, el següent pas. Hi ha llocs del món on fa molts anys que existeixen aquest tipus d'instal·lacions, aquí fa relativament menys que hi són, però sí que ja estem en una segona fase. Abans la gent es conformava doncs, el fet de tenir una instal·lació de 800-1.000 metres quadrats de llits elàstics, ja era una gran novetat, ja una experiència brutal, però ara volen més, i quan volen més, volen experiència. I l'experiència què és? Doncs interactius, llums, diferents tipus d'activitats, que no només siguin llits elàstics. Que pugui haver una paret interactiva en la qual doncs, tu tens una sèrie de botonets que es van il·luminant, has de saltar, has d'anar donant-los. A veure, innovar no és que sigui necessari dins de l'àmbit de l'esport i el lleure, innovar és necessari en tots els àmbits, no? És evident que si t'estanques, si fas sempre el mateix, és un moment doncs, que la gent s'avorreix, i si a més pots millorar una miqueta doncs, a temes claus com poden ser la seguretat o com pot ser l'experiència en si, que és el que parlàvem abans, això fa que no només la gent s'enganxi a l'esport, sinó que a més doncs, tingui una major difusió. No? Els nanos tenen tants inputs, tenen tant quantitat d'experiències, moltes d'elles virtuals, que si això ho pots reproduir a la vida real, si pots estar en un entorn doncs, que tu mateix ets com una mena d'avatar dins d'un joc. A veure, el Trampolin Park es dirigeix cada vegada més a tenir elements que siguin un complement al que és només el llit elàstic. I aquests elements poden ser elements interactius, fins i tot existeix avui dia la possibilitat de que tu tinguis una pantalla que projecti la teva imatge, o sigui que és un avatar que està interaccionant com una mena de joc arcade, des dels jocs interactius com poden ser el que dèiem abans, una paret interactiva que tu has d'anar doncs, picant uns botonets per fer una sèrie de punts, i sobretot evoluciona cap a tenir més activitats. O sigui que no es limiti només a un llit elàstic, sinó això, doncs, tenir una barra de batalla, tenir un lloc on puguis saltar doncs, com un professional, poder fer activitats en les quals doncs, els nanos aprenguin a saltar i a fer-ho bé, barrejar-ho amb gent que fa parkour, barrejar-ho amb gent que fa acrobàcies, barrejar-ho amb gent que fa circ, o sigui, que sigui multidisciplinar, que hi hagi molta gent que se senti doncs, atreta per aquest mundillo i que a més sigui un espai on no només t'ho passes bé, sinó que a més entrenes. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra.